No. Sí. El blau és 6. Sí, 8, 7, 7 i 6. El blau fluix és 6. Res. Preguntant que si... Sí! Lo sabia a la primera. Obriu, obriu. Arribat a aquest punt, tota la classe heu de decidir i triar entre o 10 minuts extra de pati o 2 punts de classe dojo. A veure, heu triat la delegada. Delegada, què heu decidit? 10 minuts extra de pati o 2 punts de classe dojo? 10 minuts extra de pati. Tothom hi està d'acord? Sí! Molt bé.